Bé, ha arribat el moment del comiat d'aquesta quarta jornada pel vell negre virtual. Això sí, en espera de poder realitzar, no sé en quina data i de la manera habitual en la qual tots ens puguem abraçar, una jornada completa i lúdica. En tot cas, ens trobarem en la quinta jornada del pròxim any 2021. Si alguna cosa ha sortit malament, culpa meva, que sóc el coordinador i responsable com a comissari d'aquesta jornada. Del que no em sento culpable és del maleït coronavirus que ha impedit que puguem desenvolupar això d'una manera normal, obligant-nos a aquest format virtual. Fer un muntatge com el que he improvisat en una setmana, amb tanta informació des de diverses fonts, amb aportació de vídeos i amb els mitjans de què disposo i acceptant que no sé més, segur que alguna cosa no ha sortit bé. Fins i tot ha sortit malament, repeteixo. Culpa meva. Però en qualsevol cas, agrair-vos la vostra atenció i en aquest comiat virtual d'enguany també us el donarà el senyor Gerard Colet, que és alcalde de Bellvei, Mercedes Martín, que és regidora de Cultura de Bellvei, i David Canto, que és el director de Bellvei Ràdio. Us deixo amb ells. Hola, Ramon. Mira, i hola a tots. És per acomiadar el certamen de Bellvei Negre d'aquest any. El Ramon ha insistit que fem un acomiadament com Déu mana i doncs jo, com que li faig molt de cas al Ramon, us en faig. Doncs res, reiterar-vos l'enhorabona per participar en el certamen d'aquest any. Us animo a participar en els futurs certamens del Bellvei Negre i esperem que disfrutem de les activitats en una propera edició. Bon confinament i porteu-vos bé sobretot a casa. Merci. Buenos días. Damos por acabado y finalizado este Bellvei Negre virtual, un tanto especial. Así que agradeceros vuestra comprensión y muchas gracias por estar ahí. Nos vemos en el Bellvei Negre 2021. Cuidaros mucho. Besos a todos. Gracias. Doncs fins aquí aquesta primera jornada Bellvei Negre virtual. Esperem poder fer ben aviat la jornada Bellvei Negre habitual aquí a Bellvei i que hi pugueu ser tots vosaltres. Moltes gràcies un cop més al Ramon Valls per organitzar tot plegat i també a tots els participants i també a tota la gent que heu estat veient aquesta jornada. Fins molt aviat! Com a organitzadors d'aquesta quarta jornada Bellvei Negre virtual, volem agrair el suport, dedicació, col·laboració, lliurament i o participació a les següents persones i entitats. Gerard Colet, l'alcalde de Bellvei, Mercedes Martín, regidora de Cultura, Xènia Rovira, que és una funcionària que ens ha obert moltes portes en l'Ajuntament, a Ricard Pérez, editor de Servei Editorial, per editar el premi aquest del 2020, a Gerard Jané, Gemma Urgell i Oriol Rossell pel formidable tas que ens ofereix normalment i que esperem que el tas virtual que hem fet us faci entendre que teniu de vindre el dia que podem fer la jornada de veritat, i a tots els membres del jurat, Xavier Borrell, Jordi Frangioni, Jordi Mataroros, Maria Rosa Noguer i Josep Bacaro per la seva extraordinària tasca que han fet durant molts mesos llegint les novel·les i puntuant-les de tal manera que jo pugui recollir les seves opinions i pugui establir qui era el finalista i qui el guanyador. Per descomptat, a la poetessa Anna Molina, per recitar els seus poemes, no? Les tres coses musicals, per la música que ens ha portat, Joan Vidal, aquest passeig virtual que hem fet pel poble de Bellvei, que suposo que farem el dia que puguem, els Sendeixos la Muga per brindar-nos aquesta caminada també molt interessant per aquest camí de carro que hem rescatat i que Josep Carles Galofre ens ha explicat també. A la Bellvei Band, Bellvei Band, que tenim aquí una gran orquestra en aquest poble que ens ha donat un petit concert i que espero que tots vingueu per gaudir de veritat d'aquest conjunt musical tan important. La Casa Rural Cala Florinda, que en teoria ens tenia d'acollir a una sèrie de personatges que venien aquí i que espera acollir-vos el dia que puguem fer aquesta jornada de veritat. Els autors que han participat en les meses de debat, com a Josep Bacaro, Josep Maria García, José Luis Muñoz, José Luis Caballero, Félix Rueda i Francisco Melero.
a tots els autors, a tots els autors que haveu participat enviant les vostres novel·les a aquest Premi Bellvei Negre, us ho agraeixo de tot cor. I bé, a tots els assistents virtuals d'aquesta, bueno, jo diria que fantàstica jornada Bellvei Negre virtual. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies pel vostre suport i per la vostra dedicació. La veritat és que no em vull anar sense demanar-vos alguna cosa que estimo que és molt important en les actuals circumstàncies. A l'hora que estic gravant això, ja tinc clar que aquí hi seré bastants dies tancat pel tema del coronavirus. Bé, la qüestió que us vull demanar és quedeu-vos a casa, quedar-vos en casa. Passeu-ho el millor possible. I una abraçada molt forta des d'aquí, Bellvei Negre.